Prop d'un centenar de persones van participar aquest divendres en el segon sopar de maridatge dels matiners, un sopar que es va celebrar al celler de vins Abadal i que va néixer l'any passat a partir del maridatge de dos productes avinyonencs tan reconeguts com el porc ral d'Avinyó i els mateixos vins Abadal. És una excusa perfecta doncs, per fer aquest maridatge amb l'escorxador d'Avinyó, aprofitant aquesta fira dels matiners, per poder tastar, doncs, en aquest cas, tastem les anyades noves que acaben de sortir, com el rosat, com el picapoll 2013 que el tastarem al sopar, i el criança 2010, una bona festa. Arròs de costella, bolets i alioli de farigola, o galta de porc amb escamarlà i cremós de cigrons amb vainilla. Són alguns dels plats que va crear expressament per a l'ocasió, Pamboli.net, el servei de càtering de Sergi Costa i Jordi Llobet. Entre plat i plat, però, hi van haver intervencions que van amenitzar el sopar i que van servir per emmarcar l'acte en la Fira dels Matiners. Perquè volen sotmetre aquesta terra. En canvi, nosaltres, els carlins, posem costat. A part de, pròpiament, fer aquest sopar que combinem aquests plats, tenim els personatges de carlins i isabelins que el diumenge estan a la Fira dels Matiners, doncs que ens fan una ambientació i ens recorden la situació que es vivia a l'època a mitjans del segle XIX aquí a Avinyó. Cada any el sopar dels matiners compta amb una convidada d'honor. Enguany va ser Clara Antúnez, autora de la guia d'enoturisme de la comarca del Bages. Com a novetat en aquesta segona edició, es va fer un sorteig entre els assistents, que van poder optar a una estada a l'hotel Urbisol, un lot de vins d'alta gamma i un pernil de porc ral.